L'Arxiu Municipal Administratiu de Barcelona conserva un ric fons que d'alguna manera data des de, aproximadament, el document més antic és de 1820, però quan arrenquen realment les sèries documentals amb tota la força és cap a 1835. Tenim documentació de bombers, documentació de govern municipal, de cultura i tot el que fa referència a la gestió del sòl urbà i de disciplina urbanística també de la ciutat. Entre tota la documentació, en aquesta ocasió doncs, he escollit aquest petit tresor, jo penso que és el projecte de rehabilitació del subsòl de, en aquells moments, la plaça de la Constitució i actual plaça de Sant Jaume. Com podeu veure, aquest projecte el va presentar un regidor de l'Ajuntament de Barcelona, el Salvador Vigo Soler, el 1892. Diu, per què no aprofitem el subsòl de la plaça amb 2.800 i pico de metres quadrats, etcètera. Ell dona tots uns arguments. El 1893, quan ell presenta tots els plànols i l'arquitecte municipal, que era en aquell moment Pere Falqués, fa un informe dient que, evidentment, la ciutat ha d'agrair amb el regidor Salvador Vigo la presentació d'aquest projecte. Llavors proposa que se li doni les gràcies, que s'accepti el tal i que, a més, es comprin 390 exemplars. Però no se'n sap res més, s'acaba l'expedient. Sí, cercant una cosa, de vegades s'emporta l'altra. I, per tant, te pots trobar doncs, això des de beneficència fins a temes d'ordre públic, doncs, amb les cartilles d'alguna manera d'higiene, d'inspecció i higiene pública de, doncs, de les prostitutes d'un local determinat dels que hi havia aquí a Ciutat Vella. És evident que era una pràctica municipal, el tema és aquest de que es portava un control molt exhaustiu i sanitari des de les corrents higienistes de control de la salut pública i per les dones, evidentment, que s'hi dedicaven i també pels usuaris o clients. Pues, tenim des de documentació de la Pedrera, a la Casa Batlló, saps que és bastant immens.